Tots al Blitz, a Catalunya Ràdio. Però encara no, perquè ara tenim una altra convidada, la darrera convidada del programa, que ve a explicar-nos la seva relació amb el futbol americà. Sí, de fet en tenim dues. No sé. Dic convidades, una virtual i una presencial. És virtual. Tenim una altra virtual? No. Ja ha sigut la Maria, que ja ha sortit. No. Raül, no t'enteres. No. No, sí, és veritat, són dues, però una... Una virtual i una presencial. Gràcies. Tu soc. Vale. Un aplaudiment a la Míriam Riau, que ha vingut. Moltes gràcies. Home. Tope, eh? Jo sóc del Team Maria, La Míriam sap molt d'esports, ja sabeu, presenta l'11 i tal, i saps moltíssim d'esports, no? Sí, el que sé. I vens allà de Kansas a tope, no? És que volia comprar-me la samarreta aquella que posava Taylor Swift Boyfriend, i que darrere porta el 87 del Kessi, però, amigues, no arribava. Quan t'arribarà? Però l'has comprat al final o no? No, estem pagant cartotes fins a cert punt. Tu, de futbol americà, quina relació tens amb el futbol americà? Vaig tenir una relació d'amor amb el futbol americà. No, en realitat no, en realitat era d'odi, perquè jo tenia una parella que jugava al futbol americà. Ostres! Amb aquesta gorra, vaig a posar els cascos, vaig a deixar la gorra. Va, Així. ben bonic. A veure, resulta que quan jo era jove vaig conèixer un noi que jugava al futbol americà. De què jugava? Running back. Quan jo era jove ens ha acabat d'humiliar tots. Era jove, aquí la mitjana des de 50 anys. No, però vull dir, faig referència a la joventut perquè, clar, no sabia el que m'anava a enfrontar. I era un running back. Era un running back, jugava als Osos Rivas. De Madrid. Això vol dir, efectivament, això vol dir que jo passava desembres a graus negatius. A un camp de terra. A un camp de terra, asseguda a una grada de formigó, amb una manta, veient com 300 tios de 100 quilos cadascun es fotien a sobre del meu estimat. Ostres! Era horrorós. Ai, l'amor com és, Tota aquesta violència i tots aquests cops dels que parlàveu ara, que, no, que divertit la violència. No. Clar, mai ens posem amb la pell del familiar, de la parella, que estava allà... Joder, és superdur! Sí, més enllà del fred, patia per la seva salut i per la seva integritat I física. a més, running back capia molt i molta estona. Clar, tio, i a més amb un pis petit. Com entren totes aquelles proteccions? M'ho podeu explicar? Era molt difícil de guardar, allò allà a sota del llit, era horrorós. Rotllo, xato, ja està. retira't, no? Deixem-ho aquí. La mitja d'aquesta carrera són 3 anys, ja. Dedica't a fer maratons, que amb unes bambes ho tenim tot fet, no? Sí, Efectivament. Bueno, no sé si prefereixo futbol americà que maratons, com a parella. Per què? Bueno, un tema. Bueno, era running back, pensa que corria molt, corria maratons i corria de tot. Sí, clar, doncs era running back, però corria Horrorós. maratons en pilota? No. Això m'agradaria molt, Jo és que sóc running back aquí, ja que em poso i... Tenia el posadet, no? I llavors, amb aquest temps fent futbol americà, llavors saps com va el joc i tot això? Més o menys. Més o menys, no? Mai vaig acabar d'entendre-ho del tot. Clar, algú t'ho intentava explicar ja o era... Arriba aquí i ja t'ho aprèn? Ell m'ho intentava explicar, però aquella informació no volia entrar dins del meu cervell. Llavors, jo el veia ell estudiant les jugades, que això és una cosa que passa, no? Allà amb la llibreteta aquella, estudiant les jugades, els noms, tal, i llavors ell m'explicava. I a partir d'aquí jo intentava memoritzar-ne alguna per si li veia fer aquells moviments i deia, mira, estan fent allò. Però hasta aquí. És que feia molt fred, el meu cervell no podia pensar. Tranquil·la, perquè els running backs tampoc s'aprenen al playbook. És mentida. Ells li donen la pilota, veuen per on sobre la porta i tiren. No? La feina del running back tampoc... Tenia moltes jugades, no?, per aprendre, havia de memoritzar. Moltes. I n'hi havia vegades que em feia allò que, pregunta'm, no? I pensava, els exàmens. No sé si m'està responent bé o no. Clar, això. Què vol dir? T'has de tirar la gent i ja està, i tirar i punt. I també, ens han xivat una mica que tu ets una mica Taylor Swift. Swiftie, no? Sí, a mi la Taylor Swift, com a músic, no m'interessa gens, això d'entrada. Però com Disney m'ha fet molt mal a la vida, jo avui somio profundament amb que el Kelsey, els Chiefs, guanyin i el Kelsey, quan s'acabi el partit, posi genoll a terra i li demani matrimoni. Per què? Perquè després de tot el mal que m'ha fet amb mi Disney, mereixo que algú m'ho torni. Amb un acte real d'amor, no? Algo. Hòstia, si passés això... Creure'm el romantic... Jo estic aquí per això. No em diguis que no passa No m'havia passat pel cap, però ho seria. I a més seria
tan d'Estats Èpic. Units. És que seria tan la narrativa... O sigui, la sèrie està feta, la pel·lícula està feta. Ja està. I de fet aquesta... I a més, I ella tornant del... Perdó, ahir, no sé si ho sabíeu, ella tocava ahir a Tòquio, estava acabant la seva gira i ha hagut d'agafar un vol allò viatjant a través del temps, no? Perquè Sí. a Tòquio ara Literal, ja és dilluns, no sé quina hora és a Tòquio ara, dimarts ja, que va no amb sé. un jet privat, o sigui, tampoc és el mega sacrifici, eh? Vull dir, la Taylor no vol en turista com nosaltres. No treguis mèrit, per l'amor de Déu. Perdó. de fet, estàvem aquí fent proves i hem posat per punxar la senyal de la prèvia que estàvem fent de la Super Bowl i han retransmès en directe com aterrava l'avió de Taylor, eh? O sigui, era com, ha aterrat, touchdown, està aquí, eh? Sí, t'ho juro, ha sigut molt bèstia. Doncs parlant de la Taylor Swift, hi ha una persona que ens ha enviat un àudio donant la seva opinió sobre aquesta relació, que és l'Anna Polo, que és la presentadora de Oye Polo, i ens comentarà què opina ella de la col·lisió d'aquests dos universos NFL, universo Swiftie, i ens explicarà una mica el que ella pensa sobre aquesta relació. L'escoltem ara? I tant. Sí? Vinga, l'escoltem. Ha dit el tècnic, bueno, espera't. El teu ritme. És que és la típica pel·li americana d'adolescents. Totalment. A més, ella és que ella és superblanca, és superblanc. Sí, dona-li, escoltem És que és super a tope. No es pot ser més blanc. No es pot ser més blanc, Però és això. veritat que no és tan tòpic perquè no és el quarterback i no és ella la dona d'ell. Nosaltres perquè ens agrada la NFL, clar. però si tu t'abstreus dels seus dos mons, la famosa és ella. Evidentment. Sí, total. Per tant, Però ell no va anar als Grammy, Això és xungo, No va anar als Grammy, d'ella, que va tenir... Ell no va anar als Grammy. No va anar als Grammy. Això és salsa rosa hora total, Això és... Sálvame al Blitz. Estic molt enfadada. Ara vull que li demani matrimoni, però que ella li digui que no. Escoltem l'àudio de l'Anna Polo que ens explica la seva opinió sobre aquesta relació.